Què tal? Bona vesprada. Benvinguts a Informatius ESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies de política, societat, economia i medi ambient. Avui és 3 d'abril i arrenquem en les següents notícies. El passat 28 de març, sindicats i representants de la direcció de l'empresa Marie Claire van anunciar un ERO que afecta 100 persones, 82 pertinents del centre de Vilafranca i 18 que pertanyen al de Borriol. Membres de les associacions agràries, sindicats i municipis es sumaran a la concentració en defensa dels camps valencians i dels cítrics a València el proper diumenge i comptaran amb el suport de l'Ajuntament de Benicarló. La xarxa SICTE de qualitat turística afegeix a 7 noves empreses de la localitat de Xàtiva i es sumen als 20 establiments que ja compten amb aquesta certificació. I el nomenament de la ciutat d'Alacant com a capital gastronòmica del Mediterrani 2019 ha rebut molts agraïments dels representants de les acadèmies de gastronomia dels països mediterranis. Comencem aquest informatiu en una notícia provinent de Vilafranca. El passat 28 de març, un ERO va afectar a l'empresa Marie Claire, deixant al carrer 100 treballadors, 82 provinents del centre de Vilafranca i 18 de Borriol. L'ERO de Marie Claire s'enmarca en un procés de reestructuració de la firma per tal d'augmentar l'eficiència i també com a conseqüència del descens de comandes de Skull. En un comunicat, l'empresa explica que des de novembre del 2017 el client va registrar un brusc descens en el nivell de les seves vendes. Front a aquesta situació, els representants dels treballadors van sol·licitar que totes les peticions d'inscripció voluntària per part dels treballadors fossin acceptades per part de la direcció, que així ho va fer. D'altra banda, davant del perill de despoblació que pateixen els pobles d'interior, tant la direcció de Marie Claire com els treballadors són conscients de la importància de seguir mantenint la indústria a Vilafranca, ja que cada volta és més difícil fabricar a Espanya. Així, la companyia, que aquest any compleix 12 anys, segueix treballant per seguir sent un referent tèxtil a nivell mundial, principalment en el món de les mitges, com ha fet fins ara. I en el Baix Maestrat, l'Ajuntament de Benicarló donarà suport a la concentració que es donarà cita a València este diumenge per a la defensa dels camps valencians i dels cítrics. Membres de societats citrícoles s'han donat cita en aquesta concentració. L'Ajuntament de Benicarló dona suport a la manifestació unitària a favor del Camp València i els seus cítrics que tindrà lloc a València este diumenge i a la que s'han sumat totes les organitzacions agràries, sindicats i un centenar de municipis. El regidor d'Agricultura de Benicarló i membre de la Plataforma per la Dignitat del Llaurador, Domingo Roca, ha reclamat un major control sobre els protocols d'importació de cítrics a Europa. Revisió i regeneració de tots els acords signats per la Unió Europea i tercers països en relació amb la importació de cítrics i deixar aquesta part dels acords sense efecte mentre no es produïsca aquesta revisió. La Plataforma per la Dignitat del Llaurador reclama també més controls fitosanitaris d'etiquetatge i de varietats per als productes citrícoles procedents d'Àfrica. Si aquestes mesures no es porten a terme, asseguren des de la Plataforma, el Camp Valencià se sumirà en un desastre sense solució. És una necessitat de que la citricultura se manifeste i com més millor perquè estem veient de que el Camp Valencià i la citricultura valenciana se la està deixant morint i pensem que ha sigut sempre un referent, les taronges de la comunitat, ha sigut sempre un referent de cara no allà no a la nostra nació, a Espanya, sinó a tota Europa i avui s'estan quedant, per culpa de les males polítiques, s'estan quedant a l'altura del betum. La cooperativa Beniort i l'Ajuntament fletaran dos autobusos per a tots aquells que vulguin assistir a València a la manifestació del diumenge en defensa del camp, convocada a les 11 del matí a l'estació del Nord. Ens centrem ara en una notícia que afecta al mercat laboral de Castelló. Després d'un gener i un febrer pèssims, la desocupació baixa al mes de març, però resulta ser la més baixa des dels últims 5 anys. El mercat laboral a Castelló no alça el cap en aquest 2019. Tras un gener i febrer pèssims, per fi es va registrar
una caiguda de la desocupació, però ha sigut la més baixa en un mes de març des dels últims 5 anys, des del 2014. D'aquesta manera, quasi 40.000 castellonencs continuen inscrits a les oficines del Servei Públic d'Empleo en busca d'una mesura de vida que representa una baixada de 324 persones. L'impacte de les contratacions en hostaleria en Magdalena i Falles va ser positiu, però temporal i insuficient. A més, es dona la circumstància de que davant de març del 2018, en aquest no ha caigut la Setmana Santa. Ens arriben també notícies en matèria de turisme provinents de les comarques centrals. 7 establiments de Xàtiva comptaran amb el segell SICTED en matèria turística i ja comptaran 27 establiments en aquesta certificació. 7 noves empreses de Xàtiva s'han incorporat enguany a la xarxa SICTED, que impulsa Turisme Comunitat Valenciana i la Secretaria d'Estat de Turisme. El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, i l'alcalde, Roger Cerdà, han sigut els encarregats de lliurar aquestes distincions de qualitat turística. A la Casa Rural Beiber Bedrooms, la cafeteria Café Trobat, l'alberg Casa del Cigroner, el comerç de moda infantil El Rincón de Isabel i els restaurants, els porxes, Ganés Cocina Elèctrica i Públic Lunch Mercat. Ells ho han rebut per primera vegada, però a més ja són 27 els establiments de Xàtiva que ostenten aquesta certificació. Al final, una persona que té un negoci i que vol que el seu negoci siga de qualitat i que al mateix temps se doni un producte bo a aquesta persona que ens visita és perquè també vol que aquesta ciutat quede bé, estima la ciutat i per tant agrair-vos aquesta estima per el vostre negoci i per la nostra ciutat. El certificat de qualitat SICTED fou ideada per a millorar l'experiència turística en les destinacions. L'aposta per protocolitzar la qualitat, per tindre paràmetres, per saber a què juguem, és l'única oportunitat forta que tenim i és el relat positiu i optimista del que podem ser. I haurem d'explicar-li a la gent que ens haurem de reinventar i haurem de construir la nostra proposta de valor. Una proposta de valor que Xàtiva té al seu valuós patrimoni històric, entre ells la seva relació amb la família Borja, articulada al producte turístic Territori Borja. Ara tinguem algun que altre element més de dinamització turística, gràcies també a l'Agència Valenciana per aquest conveni de Territori Borja i aquest espai Borja, que estiguem en procés de construcció, que tinguem la possibilitat ara també de fer visites a Santa Clara i que això està fent generant un atractiu, i com no, tinguem el nostre castell que, com sabeu, pues, any rere any va incrementant el nombre de visitants i crec que és el buque insígnia del turisme a Xàtiva. A banda dels 7 nous integrants de la xarxa SICTED, 9 establiments més renoven la seva certificació enguany. A totes elles cal sumar 10 empreses més que arreplegaren distinció l'any passat. I encara ens arriben més notícies sobre el turisme, però esta vegada ens desplacem fins a Cocentaina. La Fira de Tots Sants, més coneguda com a Fira de Fires, espera la llum verda del Ministeri de Turisme per a obtindre el títol d'interès turístic internacional. La Fira de Tots Sants és l'esdeveniment que més persones congrega en un curt espai de temps de tots quan es celebren a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Any rere any, l'extensa oferta comercial, artística, gastronòmica, cultural, tecnològica i d'oci que aglutina el certamen és capaç d'atraure fins a la capital del comtat a vora 500.000 de persones. Amb un volum de negoci superior als 40 milions d'euros, és també un referent econòmic que porta el nom de Cocentaina més enllà de les fronteres espanyoles. Des del 2007, la Fira de Tots Sants de Cocentaina ha anat acumulant reconeixements degut a la seva importància econòmica i turística a l'interior alacantí. A les declaracions d'interès turístic regional en 2007 i nacional en 2012 s'ha afegit en 2018 la de bé d'interès cultural, però des de l'Ajuntament ja van anunciar que tractarien d'aconseguir la d'interès turístic internacional, declaració per a la que s'ha obtingut el vistiplau de la Conselleria de Turisme. Ara només falta que la Secretaria General de Turisme faça allò propi, cosa que pot estar al caure. L'expedient per a obtenir la declaració ha sigut el més costós en temps i diners de quants ha elaborat l'Ajuntament de Cocentaina per a la Fira.
Ha exigit, entre altres, fer promoció del certament contestar a països com França, Portugal o Andorra. No obstant, amb la declaració d'interès turístic internacional, el gran esdeveniment comercial contestar aconseguiria molt més finançament en forma d'ajudes. Unes ajudes que, unides a les que arribaran gràcies a la declaració com a bé d'interès cultural, podrien millorar substancialment la capacitat econòmica per a organitzar un esdeveniment d'aquesta magnitud. Aquest nou reconeixement per a la Fira de Tots Sants deixaria únicament el de Patrimoni de la Humanitat en blanc en el tauler del gran esdeveniment comercial contestà. Tractem ara una notícia de medi ambient. La falta de pluges i l'augment del calor són factors que posaran en risc els boscos de Castelló en les properes setmanes. Falta de pluges, calor, una gran afluència en la muntanya de la província amb motiu de les vacances de Setmana Santa i és una suma explosiva de factors que ficaran en risc els boscos de Castelló en les pròximes setmanes. Experts en emergències, ecologistes i bombers demanen a la ciutadania extremar totes les precaucions, respectar la normativa vigent i esperar a que aquest mes d'abril la meteorologia porte, al fi, pluges a la província tras el primer trimestre més sec de fa quasi 70 anys. Des de la Conselleria de Medi Ambient, per la seva banda, confirmen que tots els parcs de la província tenen aprovat i en vigor el pla antiincendis, excepte el Penyagolosa. Ara, en València, Alfafar va iniciar ahir la 7ª edició de la Fira de la Salut, un esdeveniment que posa de renom aquesta ciutat i dona hàbits de vida saludables, entre altres temes. Alfafar ha iniciat avui la 7ª edició de la Fira de la Salut, que es prolongarà fins al diumenge en la localitat, un esdeveniment que s'ha convertit en referent provincial de promoció de la salut i els hàbits de vida saludables. El Centre de Majors ha acollit aquest matí la celebració d'una jornada tècnica en la qual s'han presentat els resultats del diagnòstic de salut d'Alfafar. La valoració que tenim de la jornada és bona. Avui el que presentem és els resultats del diagnòstic de salut que s'ha fet en Alfafar. Duguem fent-lo des del mes de novembre, tant en participació dels veïns com en participació dels tècnics i polítics de l'Ajuntament, per ajuntar totes les propostes, ajuntar totes les valoracions que cada un des del seu punt de vista té. El diagnòstic persegueix establir les bases per elaborar un pla de salut d'Alfafar i millorar així la qualitat de vida dels veïns. Per saber quin és el punt de partida en el qual es troba Alfafar i a partir d'ahir dissenyar unes accions per a millorar el que seria la salut de la població. El que se busca en la participació ciutadana és això, és que siguin ells els que avaluen ells mateixos, els que avaluen els serveis, que vegin el que poden millorar, com se podien enfocar millor i així no tinguin més èxit. Durant el cap de setmana es realitzaran nombroses accions com la visita d'un hospital de campanya, activitats esportives o tallers de reanimació, així com xerrades per part d'associacions participants. La plaça de l'Ajuntament d'Alfafar acollirà els estands de les associacions del 5 al 7 d'abril, un espai per a donar-se a conèixer i des del qual informar i donar consells de prevenció. I ara canviem d'assumptes. El Premi de Literatura Eròtica de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida presenta les seues bases de la seva 25a edició, un esdeveniment únic en la comunitat valenciana, ja que destaca per la seva particularitat. La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ja ha donat inici a la recepció d'originals per a la 25a edició del Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida, termini que finalitza el proper 18 de maig. Un certamen que destaca per la seva singularitat, ja que és l'únic a la comunitat valenciana que està organitzat per una entitat supramunicipal. El lliurament de premis es tornarà a fer per Sant Joan, concretament el divendres 21 de juny, a la localitat d'Alfarrasí. Este premi és singular, no n'hi ha cap igual que estiga igual en la comunitat valenciana, de nord a sud. Aleshores té eix atractiu i, a més, si és literatura eròtica, encara més. Com en anys anteriors, els treballs literaris hauran de comptar amb un mínim de 50 pàgines i es presentaran a través de correu electrònic en format PDF. El premi tornarà a ser de 4.000 euros i l'edició de l'obra en bromera editorial col·laboradora.
Com a novetat, s'anuncia la celebració d'una jornada al voltant de la literatura eròtica en la qual participaran professionals i experts. Està per determinar el dia perquè depèn dels professionals que vinguin, però ja puc adelantar-vos que són personatges de primera fila de la cultura de la Vall d'Albaida que estan organitzant una jornada per parlar de la literatura eròtica i per parlar del premi i donar-li un poquet, si cal, més d'història per a que siga més especial esta 25a edició. En quant al jurat, aquest estarà format per Mariló Álvarez, d'Edicions Bromera, Pilar Ferrero, representant de la coordinadora de la Vall d'Albaida per la defensa i ús del valencià, Josep Palomero i Almela, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Carmen Amoraga, directora general de Cultura, Josep Tomàs Soler, per delegació del president de la Mancomunitat de Municipis, i de forma especial per commemorar les 25 edicions, Vicent Moreno, que va ser president de la Mancomunitat durant la primera edició del Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Després de 12 anys perseguint aquesta reivindicació, l'Ajuntament de Morella dona llum verda a la bassa de la Torre Segura, que s'ha fet possible amb la concessió atorgada i l'ajuda del govern autonòmic. En les properes setmanes s'avançarà en la construcció de la infraestructura. Ara en les pròximes setmanes tenen previst que hi arriben el que són les peces prefabricades de formigó i que donen estructura a totes les parets de la bassa, i com ens han informat, pues, tenen previst que en la primera quinzena de maig, pues, ja comença la instal·lació d'estos panells prefabricats, i a finals de maig, principis de juny com a tard, pues, ja tenen previst que entre ja en funcionament, que se plene. El terme de Morella és un dels més grans de la Comunitat Valenciana, pel que estructures com la bassa de la Torre Segura o la de la fàbrica Giner són fonamentals per al suport al sector primari, ja que abasteixen d'aigua els ramaders. És evident que, bueno, tal com marca la pròpia Confederació, els estudis que hi havia i com s'està demostrant, pues, la zona de més garantiment d'aigua és esta de la Torre Segura, en el cabdal que té, i bueno, s'ha fet la bassa, de més, tot lo gran que se pot segons eixa concessió que dona la Confederació. No? La infraestructura comptarà amb unes instal·lacions adaptades per a l'ús de tots els ramaders. Així, els veïns de Morella podran accedir als recursos hídrics sense cap problema, però abans hauran de contactar amb el mateix Ajuntament. I tirem enrere en el temps, però ara se n'anem fins als anys 90. I és que Retroalimenta-te de la Cultura arriba el 5 d'abril, quan els alumnes de la Universitat d'Alacant posen en marxa aquest projecte. ¿Y si pudieras pulsar un botón y regresar en el tiempo? La respuesta la encontrarás en Retroalimentate, que viaja hasta los años 90, recordando su música, su tecnología y su cultura, avivando la nostalgia de una época que marcó el final del siglo XX. El próximo día 5 de abril, desde las 5:30 de la tarde, en el Centro Cultural Las Cigarreras, encontrarás la mejor música urbana de manos de Jaike, Mr. Barceló y Funkadelic. En Retroalimentate tenemos división de actividades, entonces empezamos con una cultura urbana en la que va a presentarse una rapera alicantina que se llama Jaike, que lleva más o menos 10 años ya cantando y montándose en tarimas. Vamos a contar con ella también y vamos a estar con Funkadelic, que es un grupo de danza que van a estar mostrándonos un poco en la parte fuera de Las Cigarreras, en el jardín vertical, un poco sobre ellos, sobre la danza que enseñan, y vamos a tener un show súper interesante ahí. Vamos a tener también una parte que se llama Retro Kids. En Retro Kids vamos a tener a Mr. Barceló. Mr. Barceló es un rapero alicantino que creo que todos lo conocen porque es uno de los 7 raperos de freestyle aquí en España más reconocidos, y él nos va a dar un taller que se llama Taller Rima con Mr. Siguiendo con más música, noviembre, Banda Alicantina de los 90 será la encargada de poner el broche final a esta jornada. Es una de las bandas alicantinas que más lejos ha llegado durante los 90. Javier Baez y su grupo viene para hacernos gritar el día 5 de viernes en Las Cigarreras, adiós a las armas de nuevo. Uno de los platos fuertes será Expo Rebobina, una exposición que contará con varios espacios, una parte histórica que mostrará la cultura de la época o un área interactiva para recordar cómo eran los aparatos electrónicos de hace 20 años. Digamos que toda la parte histórica la conseguimos con el Archivo Municipal, Filmoteca de Valencia, vamos a tener ahí carteles de películas de los 90. Queremos que la gente toque los CDs, que puedan
interactuar con los cassettes, con los reproductores, y vamos a tener una exposición ahí de vinilos, videos VHS, CDs y bueno, de bandas del momento. Luego tenemos una parte que no la planteamos como una exposición de objetos de los noventas, entonces vamos a estar exponiendo toda la parte de videojuegos, juegos de la infancia, digamos que teléfonos móviles de antena, faxes, o sea, un montón de objetos que hemos recuperado. El próximo día 5 de abril en Retroalimentate, además de música y exposiciones, no faltará Retromarket, con stands que nos acerquen los cómics, camisetas vintage y retro, el mejor cine de los 90, tatuajes y serigrafía, además de un fotomatón para recordar que el espíritu de los 90 está más de moda que nunca. Y ahora anem a parlar sobre gastronomia. Alacant rep agraïments de les diferents acadèmies gastronòmiques dels països mediterranis per el seu nomenament com a Capital Gastronòmica del Mediterrani 2019. Agradecimientos ante los representantes de las academias de gastronomía de los países mediterráneos con motivo del nombramiento de Alicante como Capital Gastronómica del Mediterráneo 2019. Se han reunido hoy aquí los representantes, los dignísimos representantes de todas las academias que conforman esta Academia de la Gastronomía del Mediterráneo. Creo que esto bendice en todos los sentidos lo que es un proyecto soñado hace un año y que hoy se convierte, sin ningún género de dudas, en una realidad. La Real Academia de la Gastronomía convertía Alicante, junto con Beirut, en sedes permanentes de la Academia de Gastronomía del Mediterráneo, poniendo en valor todos los aspectos que rodean la gastronomía. El conjunto de lo que representa la actividad gastronómica en España, desde la producción agroalimentaria hasta el restaurante, representa el 33% del Producto Interior Bruto. El 33%. Que la industria número uno de España no son ni los coches ni el turismo. La industria número uno de España es la alimentaria, con mucha diferencia. Y desde el punto de vista turístico, que es lo que genera riqueza, un 20% de los turistas el año pasado vinieron motivados por la gastronomía. Y lo que más valoraron de España a los 82 millones de turistas fue la gastronomía. Durante el acto se ha destacado la proyección de los cocineros alicantinos y de la marca Alicante, Ciudad del Arroz, así como la calidad de la restauración alicantina más allá de los galardones. Tenemos además 15 estrellas Michelin, pero mucho más que eso. Y como bien decía don Rafael, tenemos una red de restaurantes, de restauración de una enorme calidad, con muchísimos soles Resol y también con muchísimos restaurantes que sin tener esos reconocimientos nacionales e internacionales dan calidad, dan excelencia y de alguna manera caracterizan este territorio, que es un territorio de excelencia y de calidad. El alcalde ha querido resaltar la importancia histórica de la ciudad hasta lo que hoy se constituye como la base de la gastronomía mediterránea. Fenicios, griegos, romanos trajeron a estas tierras y más tarde los musulmanes, y aquí se cultivó gran parte de esos productos que luego fueron distribuidos por todo el resto de Europa, desde la Lusitania a Iberia, y se fueron trasladando esos productos que hoy constituyen base indispensable de lo que es la dieta mediterránea y la gastronomía mediterránea. La capitalidad gastronómica de la provincia de Alicante incluye realizar, entre otras propuestas, un congreso científico sobre salud y dieta mediterránea, salones temáticos de los productos con denominación de origen de Alicante, un encuentro internacional de chefs mediterráneos y un gastrocinema. I aquestes han sigut les notícies del dia d'avui. Els esperem demà a la mateixa hora per oferir més notícies sobre la comunitat valenciana. Ara ens despedim i els deixem les imatges del dia. Molt bona vesprada.